crec que és important tenir algú com el Jaume, que té aquesta visió i aquestes ganes i aquest compromís. Des de l'any proposem la creació d'una taula de col·laboració público-privada per al desenvolupament de l'ecosistema industrial i empresarial metropolità. D'aquesta manera podem desenvolupar un entorn econòmic i social dinàmic, sostenible i cohesionat. Proposem, per tant, reprendre aquesta línia de col·laboració amb un nou pla d'inversió als polígons que contempli tant la millora d'infraestructures com la digitalització i la modernització dels espais industrials. En un termini de 10-15 anys, l'Hospitalet tindrà més centralitats metropolitanes. Ara parlem de la Fira, que està en plena expansió i creixement, però tindrem dues centralitats més a l'Hospitalet, el Biopol i el nou clínic a la Diagonal, que compartirem també d'una forma molt especial amb Esplugues. I això són dos grans focus nous de centralitat metropolitana. Assenyalaré tres reptes. Repte de les infraestructures, ampliació de l'aeroport per afavorir la connexió transcontinental de Barcelona i de Catalunya. Repte de les àrees de creixement, des de la Fira Gran Via fins al desenvolupament de l'eix Besòs-Sagrera. El repte del talent i de la ciència, gran oportunitat, grans infraestructures que ja s'estan aixecant en aquests moments a l'entorn metropolità, perquè ara és el moment. Missatge d'optimisme, jo estic molt optimista pel que fa al futur. Crec que tenim una magnífica oportunitat històrica que feia molts anys que no teníem. Moltes gràcies per donar-me l'oportunitat de poder-me adreçar a vosaltres. Gràcies. Conferència esperançadora de futur, i si m'ho permeteu, ja era hora. Concloc la meva intervenció reiterant la nostra voluntat de cooperació i el desig que l'àrea metropolitana de Barcelona continuï sent un referent de desenvolupament i creixement.